Calella Marxa som una entitat una mica atípica. Nosaltres fins fa poc només érem jurídica. A partir de fa uns anys també estem a la Secretaria d'Esports. Uns quants companys ens trobàvem els dimarts al Passeig de Mar per anar a fer una caminata. I aquests 4 o 5 companys, al cap d'uns anys, ens hem convertit doncs, en més de 300 socis que tenim un estil de vida potser propi. És a dir, nosaltres no busquem viure més anys, sinó donar qualitat als nostres anys. Al llarg dels 7 dies de la setmana i els 365 dies de l'any, pràcticament fem activitat. Fem un programa que se'n diu Esport i Salut per a la gent gran. Un dels dilluns fem tai chi i els dimecres fem passejades i caminates. També en aquest programa entrem en el cicle de passejades de la Diputació. Un fem 4 o 5 sortides a l'any a diferents poblacions. Els dimarts fem les sortides ja de la gent que ja camina una mica, diem-ne que solem fer entre 15 i 20 quilòmetres, i un cop al mes fem una sortida a fora de Calella, on passem tot el dia. Aleshores, el dijous fem entrenaments de vídeos catalanes i dissabtes i diumenges, els dissabtes hi ha caminates amb la gent més jove, dissabtes a la tarda participem en el campionat de l'Alt Maresme i de la Selva de Bitlles i els diumenges participem en alguna marxa que es fa arreu de Catalunya. Home, esclar, però la feina que s'està fent és un reconeixement i crec que això ens fa que puguem passar els dies amb alegria, amb molta amistat i disfrutant del nostre camí i de la nostra gent que és magnífica d'aquí a Calella.